Foc d'ocell, Blai Bonet. La llibertat és una cantata a la llibertat. Si es creu o mana creure que només que un cant és perquè tan sols no és un càntic. La llibertat també ha de ser una cançó de poble. La llibertat no és just dura el temps en una rosella dels segadors. Qui cala foc a l'ocell del desig és el misteri. El misteri de l'amor és el temps, com el misteri de la llibertat és el temps que dura el seu cant, perquè l'amor fet i la llibertat són el mateix càntic. El plaer de l'amor fet és una cantata a l'amor, no és l'amor. La llibertat és just un himne a la llibertat, no és la llibertat. Veig que no ho creus. Saps per què? Tu voldries ser lliure, però que no et passés res, i res és massa poc. Talment, com tot, són massa coses. Gaspar Hauser, número 2, de Blai Bonet. Que cadascú, a partir dels 18 anys, es deixi créixer els cabells durant 2 anys, es deixi créixer la barba durant 5 anys, es deixi créixer les ungles durant 7 anys, abans de dir salvatge a un home i abans de dir salvatge a un salvatge. Que cadascú sigui titular de la seva vida, que cadascú sigui aguantat just pels seus 200 ossos, que cadascú visqui sense demanar permís per viure, que cadascú, si no fa comptes de tenir fills, faci l'amor en qui sigui, sia de la geografia que sia, abans de dir home a un salvatge i abans de dir salvatge a un salvatge. Que cadascú aboqui l'odi damunt tothom qui odia, que cadascú defensi just el que li és rentable, que cadascú sigui el seu propi emperador, que cadascú decideixi fins quan ha de durar la guerra, que cadascú decideixi fins quan ha de durar la pau, abans de dir home a un salvatge i abans de dir salvatge a un salvatge, que, quan et moris d'amor, t'hagis de casar, que per poder viure t'hagis de fer una assegurança de vida, que, quan tinguis set d'aigua, et facin fer un clot, que quan siguis lliure hi hagi un bombardeig, que quan a l'hivern et vegin nu, et donin un tassó d'aigua, que quan demanis notícies t'enterrin, que del pa just en coneguis el forner, si dius home a un salvatge i si dius salvatge a un salvatge. Que ningú no digui l'altre a un altre, que ningú no digui jo el seu nom, que ningú no posi el seu nom sota un acte que li obliguen a fer, que ningú no digui seu el seu amo, que ningú no digui seu el seu amor, que ningú no digui teu el seu amor, que ningú no digui pare a ningú, que tothom digui mare a la seva mare, abans de dir salvatge a un home i abans de dir salvatge a un salvatge. Cap moble no té permís per dur pols. Cap home no està autoritzat per deixar de ser la bellesa. Ningú no està autoritzat per a no tenir autoritat pròpia. Cap abric no té permís per a prescindir ni d'un sol botó. Cap home no és tan indigne com per aguantar-se recolzat en un altre. Ningú no té permís per assemblar un altre. Tothom és prou document com per anar indocumentat. Ningú no té permís per a creure que sigui veritat el que un carnet d'identitat diu d'una persona. Cap home no està autoritzat per dir llibertat a la seva llibertat. Ningú no té permís per a encendre un ciri quan fa sol. Tothom està obligat a dir que la creu és un instrument de tortura i a no dir home a un salvatge i, sobretot, a no dir salvatge a un salvatge.